Hola, jo sóc Esno. Avui som 5 d'agost de 2025. El divendres passat vaig despertar i vaig notar que no notava la orella esquerra tapada i la meva mare va posar unes gotes, aigua oxigenada i no va funcionar. El dissabte a la tarda nit vam sopar i estava sord, no sentia, i el dilluns, ahir, no sentia gaire i vaig anar al gimnàs, tot correcte, i a la tarda vaig anar a la Gumman i no sentia poc. Vaig demanar un forn de pa, vull un croissant de xocolata, i la noia em sentia però poc, no, al revés. Penso, queda dit un exemple tonto. Una cosa més? O ja està? O una hamburguesa? Jo què sé, no ho sé, no, però intuïa... Vaig sortir com vaig poder i al matí, a les 11:30, he anat a un metge, com es diu, no me'n recordo, i va buidar les orelles, dos orelles, i ara estic bé. No sentia, però és tranquil per mi. No sento, però m'és igual. Un emoji més. Hello there. El dijous, més d'hora, a les 4, perquè a les 5, però he quedat. Adeu, que vagi bé, i el dijous, més d'hora, a les 4. A les 5 marxo. Adeu!